Avui canviarem els pedals i posarem uns d'automàtics. Aquesta operació és molt senzilla i fins i tot la podem fer amb una clau fixa de 15 o de 14 segons el tipus de bicicleta. Com que els pedals acostumen a estar força apretats, és molt millor fer servir una clau especial. Aquesta clau ajusta de manera exacta i ens permet fer més palanca. Atenció, encara que és una operació senzilla, si no la fem bé, podem espatllar per sempre més les bieles. Els pedals semblen iguals, però tenen una diferència entre ells. No es pot posar el de la dreta a l'esquerra ni al contrari. Si ens hi fixem bé, a l'eix del pedal trobarem unes lletres gravades. La R ens indica que va a la dreta i la L que va a l'esquerra. Els pedals de la dreta rosquen a la dreta i els de l'esquerra a l'esquerra. Com que això ens pot fer dubtar, hi ha un petit truc per no fallar mai i quedar-nos sense bieles. Ens posem de cara a la bicicleta i collarem el pedal adequat sempre en direcció al manillar. En el cas de desmuntar el pedal, descollarem en direcció al seient. Posarem una mica de greix a la rosca del pedal. La rosca del pedal ha d'entrar a la biela amb molta suavitat i les primeres voltes s'han de fer amb la mà i no amb l'eina. Ara només queda voltar amb l'eina i apretar fort perquè el pedal quedi ben instal·lat. Saber com desmuntar els pedals també ens servirà per si hem de portar la nostra bicicleta amb avió, un tren de llarg recorregut o un autocar.